El Banc Central Europeu preveu una recuperació per l'any que ve entre el 4 i el 6% de l'eurozona. El BCE també preveu una caiguda del PIB de la zona euro d'entre el 5 i el 15% per enguany. Són unes dades que depenen de la durada de les mesures estrictes de confinament, de l'estat d'alarma i de la posterior tornada a la nova normalitat. L'escenari més optimista per al Banc Central Europeu és el que preveu que les mesures estrictes de confinament es relaxin durant el mes de maig i llavors comenci una recuperació gradual.